suport i respostes efectives al dolent de la nostra comarca. Una volta més, posem de manifest que anem a posar tota la maquinària en marxa per tal d'aplicar la nostra manera d'entendre la política, sempre de baix cap a dalt. Així doncs, vos animem i vos convidem a participar d'aquest projecte. Penseu que l'única manera de fer país és poble a poble i comarca a comarca. I la Marina Alta i els joves compten per al bloc, i per tant compten per al País Valencià. El Bloc Jove de la Marina Alta naix l'11 d'abril del 2008, després del primer congrés comarcal que es va celebrar a Cau, ara fa un any pràcticament. D'aquest primer congrés va eixir una coordinadora, un grup de gent, que es proposava dos objectius principals. I aquests objectius són els que han marcat tota l'activitat que hem fet fins ara. Aquests dos objectius són, per una part, arrelar entre els joves de la comarca, i de l'altra començar a organitzar tota una sèrie d'activitats per a tal de mobilitzar aquests joves i dirigides a ells. Fins ara ens hem centrat bàsicament en el primer punt, en crear una xarxa de joves valencianistes i d'esquerres preocupats per la nostra comarca i pel País Valencià en general. És així la meva gent, amb bolets encén la foguera. Propostes més pràctiques, que bàsicament són dos. D'una banda, una iniciativa de promoció del valencià en les activitats d'oci de la comarca, que durarà per nom Fem Oci, i aquesta iniciativa consistirà en això, posar-nos en contacte amb tots els locals d'oci de la comarca i intentar convèncer-los o donar-los una sèrie d'incentius per a que ells facin les seves activitats en valencià, posin música en valencià i afavorisquen el valencià. Això d'una banda. I d'altra banda, també estem començant a maquinar un cicle de música que tindrà un caràcter itinerant, que anirà de poble a poble, no serà tot en un poble. I ara per ara estem treballant això en llocs on fer els concerts i els grups que tinguin que n'hi han tocat. I evidentment, qualsevol que vulgui col·laborar, nosaltres estem oberts a suggerir. I evidentment, a banda d'aquests projectes, també participarem en totes les iniciatives a nivell de país que proposa en marxa el Bloc Jove Nacional. I bé, per acabar, només deixar clar la voluntat del Bloc Jove de la Marina Alta per treballar pels joves de la comarca i convidar a tots aquells que vulguin a unir-se al nostre projecte de la manera que ells ho creguin més oportuna. Nosaltres estem oberts a suggeriments i de la mateixa manera, si algú necessita la nostra col·laboració o alguna organització vol col·laborar amb nosaltres o vol que nosaltres col·laborem amb ella, doncs ho fa saber i nosaltres, dins de les nostres mesures, estarem encantats de col·laborar.